Bé, molt bé. Avui tenim la lluna en quart creixent. Ah. Vale? Ja ho tenim, a les 4:38 de la tarda, Aquari. Amb un Aquari o les 4? Aquari, el signe d'Aquari. Molt bé, molt, vale? Molt bé, això de l'Aquari. D'acord? D'acord. Vinga, anem per demà. El sol sortirà a les 7:38. Sí, més verds com avui, no? Sí, un minut més. Hem guanyat un minut. No. De nit? No. Guanyat o sí, perdut? Hem guanyat. No. Per què? Si surt més, sortirà més tard. Clar. Ah, clar. No es pot anar de farra. Clientela no fa gaire cas, eh? No es pot anar de farra el dia. I la lluna i es pondrà a les 5:34. I quan se'ls pondrà, dius? 5:34. No complicar el programa, no? Som serios. Carai. Els sants, per demà. Demà és el 33è diumenge del temps ordinari. Hosti, noi. Extraordinari no n'hi ha? No, no n'hi ha. Això és com el sorteo extraordinario, pues és això. Bueno, per Nadal, o sigui que demà i 40 dies faran la loteria de Nadal. Sí. Exacte. No, seran ordinaris. Ah, que és ordinari. Quina ordinària? Exacte. Ah, molt bé. És ordinari, vinga, després, els sants per demà. Sant Josep Pignatelli, jesuïta. Bé, com has dit? Sant Josep... Sí, això sí. Pignatelli. Digo tres vegades seguides. Pignatelli. Sí. Aquest devia ser italià. Almenys. Sí. I jesuïta, hem dit. Jesuïta. Serapió. Serapió. Serapió, pio. Ai, senyors. Serapió. Em penso que tocarà la màquina de fer fideus, eh? Vols dir no serà pio, Josó? Almenys. Va, continueu. Última. Va, després, Santa Venerada. Venerada. Verge... De bon. De casa seva. Ja està? Ja està. Bueno, ja s'han acabat el santoral. Ja s'han acabat. Música pels sants. Per tots els Serapis i Serapios, aquesta cançó tan bonica. Bueno, no m'ha quedat clar encara si era Serapio o Serapió, eh? Vale. Jo saluto la meva tia, la Maria, que ens està escoltant i que suposo que us deu passar pipa. No fotis cas del que diem, tia, perquè això ja vas que és un catxondeu. Molt bé, què més? On estem ara? Estem a Ona Vilamalla. A Ona Vilamalla, sí. Ara hem de parlar del temps. Ah, sí, escolta, però abans de fer això jo t'haig de fer una pregunta. Pregunta. Aviam, estimat amic Guillem. Sí. Quin temps tindrem a partir d'aquí 5 minuts? Doncs el mateix que està fent ara. És molt fàcil fer el temps així. No, això és més avall, aquesta tormenta. Però fer el temps així, és facilíssim, guaita, fa sol, l'anticicló està al cim, tenim una calor preciosa. I quan no fa el sol, quan no hi ha sol, què fa? Conya, deu ser la nit, no? O núvol. Està fent l'estiuet de Sant Martí. Esclar, si això deien Sant Martí. L'estiuet de Sant Martí dura 2 o 3 dies, 3, 4. Demà s'acabarà, demà serà l'últim dia d'estiuet de Sant Martí, i a partir de demà entrarà una borrasca molt forta, ja segurament al vespre es pot notar. Hi haurà baixar temperatures, que baixaran els termòmetres, baixaran de cop, de dalt a baix. Tot baixarà, només les temperatures. Tots. Però això és veritat o ens ho podem creure o no? El temps sempre faig en sèrio, eh? Ens hem d'abrigar o no? Sí, us heu d'abrigar. A partir de demà la tarda ja començarà doncs, a entrar la fred, entrarà... Hi ha una potent borrasca freda, polar, que està baixant directament cap a la península, ja toca, perquè estem ja a mig novembre, i sota el Mediterrà es fa una mica una altra mica de borrasqueta que podria ser que portés una mica de llevant i el dilluns podria ser que plogués a tot Catalunya i podria ploure bastant 15 o 20 litres o 30. No és cert, això encara no està acabat de confirmar, però sí que baixaran les temperatures, nevarà bastant a la muntanya, farà fred, baixant entre 10 i 15 graus només. O sigui, si ara per exemple estem a 25, doncs segurament estarem a 15 o estarem a 10 a partir de... O menys, a partir de la setmana que ve. L'estiuet de Sant Martí ve a ser el que sempre comentem quan arriba el 30 de març, que ja expliquem aquella dita dels emmallevats, que el març li demana, se'n diuen emmallevats perquè el març li demana l'abril, diu abril deixem en un, abril deixem en dos, abril deixem en tres, i un que jo en tinc farà quatre, o sigui això el 30 de març, i matarem totes les ovelles de la vella. Aquests emmallevats, que és l'última fredolada que fa, es compensa ara amb aquestes últimes calorades que diguéssim de final d'estiu, que és l'estiu de Sant Martí. Per tant, a partir d'ara, abrigueu-se perquè passaran baixos. D'acord?
A mi em molesta i em preocupa que baixi tot. Espera que està cuint el sol. Bueno, pues ja tenim el sol fet, el sol sortit, ho tenim ja tot aquí a punt. Tornem a repetir el número de telèfon que tenim, per si algú vol trucar. Per si, per exemple, en Pere volgués trucar, que no sé si es trucarà o no. 972-52-62-39. I al final sortejarem una màquina de fer fideus. Esteu d'acord? Perfectament. Però bé, aquests fideus seran a la prim cassola, seran... peix, no, no, la màquina sortejarem. Ah, la màquina. La màquina, ai, la màquina. Ah, jo pensava que entenies amb una cassolada de fideus. No la veus aquí, la màquina, que és bonica. Ui, que maca, ui, ui. En Jordi està fent els fideus, oi, ja. Ui, que quina il·lusió que tinc. Sí. Molt d'il·lusió, eh? Sí, sí, home. Ja em sé quina música podríem posar, aquesta mateixa, per exemple, que és aquesta. A la bajó! On hem d'anar, si sentim aquesta música? Pues a l'Ocí la Pantorrilla. A l'Ocí la Pantorrilla, doncs haurem d'anar cap a la peixateria, no? Clar. Allà, què passa? Tenim el peixater que s'han anat de vacances... No, de vacances no, de passeig de nuvis. Ah, s'ha casat? Sí, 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 en Pau es va casar. Sí? Bueno, es va casar quan ja era... Ja quan, tenia, sí, quan era solter. Sí, ja era solter i es van casar aquest estiu i ara s'han anat, doncs, de passeig de nuvis a un bamba o un pas... Als quimbambes? Sí, per allà baix, no? Però tenim aquesta connexió, la setmana que ve suposo que no haurà arribat encara. Aviam, anem a la peixateria, que ens diuen a la peixateria. Primer de Can Caloni, sigues per mi, què has comprat? Què he comprat? Sí, avui, aquí a la peixateria. Molles, que se'n diuen molles. I què vas fer amb les molles? Fui per fregir-les, eh? Amb què t'afregeixes? Conya molt, eh? I fa les emperines o no? I doncs? I per què? Ala, te sols per avui a vespre per demà matí? No, ara els guardaré per demà dinar. I què faràs de primer? Ah, no ho sé, no ho sé. Verdura, patata i bròquil, poder. Bueno, això és per Ràdio Vilamalla, eh? Què és? Estàs gravant per Ràdio Vilamalla, dentro de la peixateria. Tu, Pau, mira cap aquí, vine. Què, Pau, què t'ha comprat la Roser? Molles, per fregir i botó per demà dinar, diu. I és de... Sap molt de comprar, Roser, sempre a les tardes i sempre sap molt de comprar. Roser, de Can Caloi, és una veïna de Garriguella que li agrada molt el peix. Sí, senyor, la veritat és que sí, és molt bona clienta. Espera't un moment, espera't un moment. Aquí t'agrada el peix, a tu i aquí més? I el meu home. Quin peix et recolzarà més? Tot. Estàs content del peixeter d'en Pau? Molt. Sí? Sí. Com el veus el peix que porta? Molt fresc i molt bo. I aquestes gambes, les veixines gambes? Sí. Estan bé de preu, no? Home, no ho sé. 12 euros. Quan? A 12? No, a 15. A 15. A missil. No, nosaltres mengem més escamarlans que gambes. T'agrada les... També per l'arròs sí, m'agrada més l'escamarlà que la gamba. Ara, si no hi ha escamarlà, també les gambes a la planxa són bones. Què faríem, sense en Pau Garriguella, sense la seva dona? Ai, no ho sé. No ho sé, perquè vam estar un mes i mig o dos sense peix i ja vas veure tu l'èxit que hi va haver. I una guerra estava? Cap a Vilajuïga. Nosaltres som de peix cada dia, doncs on havíem d'anar? Bueno, Pilar, ai, Roser, moltes gràcies per anar a Vilamalla. Gràcies. Pau, què, com marxi de vacances? Bueno, ara la setmana que ve, dissabte que ve. Quin dia és? Dia 13. Dia 13. I te'n portes la dona? Sí, senyor. Cap aquí a 13 no ve? Exacte, sí. A on vas? Mauricio. Bueno, doncs, quan vinguin ja t'explicaràs com ha anat, eh? Home, ja en parlarem. Em portes una bona canya de pescar? Sí, mare de llavors per la llagosta, allà.
Vinga, Pau, que tingueu un bon viatge. Gràcies. Tu què, vine aquí, què en dius tu? Que te'n vas a aparèixer un mes. Sí, home, i tant, ja ens toca. I el nen qui se'n queda? Els avis. Bueno, doncs que tingueu un bon viatge. Gràcies. I si aprofiteu el viatge i passeu quatre peixos, no ho poseu cap aquí. Sí, home, i tant. Amb aquell neu. Així no em passeu pels cap. Però ja agafarem algun vaixell. Vinga. Vinga. Adéu. Adéu-siau. Que punyetes. Tant toqui la tomatera. Gràcies. Doncs ja heu vist que saludem la Roser Caloi, que és una bona clienta del peix. Ja heu vist? Bueno, saludada queda. Sí, saludada. I cuidado amb les espines, eh? I el tanto amb les espines perquè són una mica fotudes i que no... I deixem estar ja la peixeteria. Sí, deixem estar el peix, està tot el peix hasta el cova. Què, no canteu? No, jo pensava que cantaríeu. Salta remangada, luciendo la pantorrilla. Repetim que si poseu onavilamalla.net ens podeu veure en directe per la càmera web que tenim i veureu aquí en Jordi i en Dani, que són dos tios guapíssims. I sense pagar. I sense pagar, i sense pagar. Més. Ja, jo t'hi havia fet Jordi. Jo també. Bueno, em sembla que és la mateixa pregunta la que li volem fer. No? Quina pregunta em voleu fer? No ho sé, jo. Jo que... L'altre dia vaig llegir al setmanari de l'Empordà i em vaig trucar per dir-t'ho sí. Que havia sortit una notícia que t'havies donat fa uns dies, no? Sí. De les campanes aquelles de rebost que sí. Vas posar i m'han entrat que ja has tornat a anar, no? Per allà. Sí. Home, jo volia... La meva pregunta també va així, dirigida així. Perquè des de que vas donar aquestes notícies, aquesta notícia bomba de campanes, doncs em paren pel carrer, t'ho prometo, eh? Sí. T'ho prometo, eh? Sí. Cojar els maris als Milans, si no és veritat. No, és que nosaltres estem fent una ràdio diferent. Per exemple, quan nosaltres parlem de campanes, aquest mes el diari se'n parlen. No, però que... Quan nosaltres patrocinem la Sabrina Cavalcanti a cap d'un mes, surt el diari. Sí, no. Quan nosaltres fem aquest restaurant... O sigui, tot el que fem a cap d'un mes... Ara suposo que d'aquí un mes sortirà doncs, alguna altra cosa que farem avui. Sí. Ens escolta molta gent, eh? Sí, a mi sempre que sí, ens escolta molta gent, perquè a mi m'han parat moltíssima gent i escolta... Escolta, sí. I no t'han dit res més. Repetiu-ho de les campanes. No t'han dit res més, les campanes? Sí, van dir que ahir van fotre caldo. Ahir van a fotre caldo. Ahir la nit a Rebost van fotre caldo, però bé, eh? Pues sí, la història és que ahir vam anar a Rebost amb un periodista de La Vanguardia, company meu, no vull dir el nom, i ens van a fotre caldo. Sí, però bueno, va ser un caldo d'aquells, escudella i carn d'olla. Sí, sí. És que jo, la culpa és meva, perquè els hi vaig dir que anàvem, els hi volíem agafar les campanes, i me se van enfadar molt, però sí, me se van enfadar, perquè me'ls volíem endur o perquè no ens els emportàvem. Però és igual. Si algú ens escolta de Rebost i ens vol trucar, hòstia, però seria fantàstic. Però us els vau emportar al final les campanes no, o no? No. Primer de tot, tinc aquí una... Abans de parlar de campanes, tinc aquí un reportatget petit dels nostres companys de la taula amb l'experiència, aviam si que penso que han sentit tocar campanes. Llavors, divideix el poble i el cas arriba al síndic. Però el poble s'ha dividit en dos bàndols. S'han dut a terme dues recollides de signatures. Bueno, resulta que era una història de les campanes. I no volia tocar més que tema perquè hem un altre programa que fem aquí, que és el temps i alguna cosa més de Guillem Pujar, que des d'aquí ho volia saludar. Doncs vam tenir l'alcaldessa de Rebost i ella va dir que no sempre havien tocat i que sempre han tocat igual i tal. Què penseu vosaltres d'això, de les campanes, que suposo que són més aviat alguns de fora? Com toquen? Es toquen bé o estan desafinades, també? T'ho diu el diari? Jo no puc opinar a mi saps què passa? Jo tinc un son molt bo, per tant, no em molesta. Ah, bueno, podria transportar bien mi la malla que no ha fet ruido, però... No, però és que... Jo me gustaría saber si ese ruido de las campanas... No, el sonido, Paco. El sonido es reciente o hace de toda la vida. Bueno, ja veieu doncs que la polèmica surt doncs hasta amb els nostres companys, que és una notícia
simpàtica, perquè Arbós és un poble molt maco, és un poble amb gent, molt bona gent, molts tuites, molts companys, veritat? Sí, sí, tinc allà uns bons companys, allà, jo també, grans amics. I, bueno, ningú es fot de ningú, el que passa que aquesta polèmica, doncs, mira, és una polèmica, és una manera de promocionar el poble. Sí, però jo em sembla que allà a l'entrada del poble hem fotut allà un guantet, se busca. Ah, sí? Em sembla que la cara teva. Sí. Bueno, doncs, com que veig que no els voleu pas escoltar, les campanes no cal que els posem. Sí, sí, posa'ls-hi, perquè a mi m'ho han demanat. Ah, sí? A mi m'ho han demanat. Dani. Sí, sí, jo... Tu vas sentir tocar campanes? Jo vull sentir les campanes de Rebós. Escolta, què et sembla si el Dani el poséssim allà de campaner de Rebós? Oh, sí, us podríem posar de campaner. Vols no, t'hi posem a tu i... A mi no, com ens ho faria. Vols fer oposicions per fer de campaner de Rebós? No, no, home, ja que en Guillem està tan estimat a Rebós, pues li podem... Sí, hi ha un guantet de 6 metres. El podem posar amb ell. Va, doncs posem les campanes de Rebós. Vinga, vinga, va. Bueno, bueno, jo ho trobo meravellós. Sí? Sí. Eh que sí? Sí. A l'altre cantó del fil en tenim un que ha dit tocar campanes, també. Sí. Qui tenim darrere, aquí darrere el nostre? Qui és que hi ha per aquí amb antena? Soc l'Eli! Hola, Eli, guapa! Cano, l'he clavat quan Pere. Tu, no me collonis. Què tal, Pere, com estàs? Dani, Jordi, què et dius tu, Guillem? Ah, sí, no me'n recordava. Tu has sentit que tornava l'Eli? Sí, sí, torna, torna. Hòstia, veus bala, perquè escolta, estic fart de sentir-te tu, eh? Què tal va el programa? Què tal va el programa? El programa bé, tu, amb això de les campanes, això és un bon tema, ho veus? Sí. Però a veure, és molt maco sentir tocar campanes a dies. Però a mi m'emprenyaria molt sentir tocar campanes a nits. M'entén el que vull dir? No. O sigui, tothom opina com vol, però a veure, segons l'article que m'has fet un dia, doncs escolta, allò no és que toquin 10 campanes, és que toquen 10.000, tu. O sigui que també, cony, has de tenir una mica respecte per la gent que vol descansar, perquè jo, per exemple, sol dormir amb el llum tancat i el balcó obert, això, i, hòstia, que toquin campanes durant tota la nit, també has una mica emprenyat, eh? Se suposa, vaja, tothom pensa com vol. Pere, jo he parlat amb gent de Rebós i diu que això és incert, que toquen la una, i toquen les quatre, i si toquen les set, toquen 400, però que no és cert. No estic d'acord. O sigui, de dies sí, controlat encara, i controlat, cuidao, que no sigui tampoc allò un recital. Jo sí, jo soc totalment neutral, eh? Vull dir, si els volen bé, si no els volen també. Vull dir. No, jo no neutral res. Jo no ho sabui, però bueno, escolta, de Rebós, pots fora. Escolta, ja faran. Va, vinga, no volies parlar del papa? Ah, del papa. O de qui volies parlar? De la política, va començar la campanya. Del papà. Ha començat la campanya municipal, no? La campanya municipal de què? De les eleccions, no? Ah, això ha sigut collonada, home. Això, guita, ahir hi havia una fotografia al periòdico, que era la més bona de totes, perquè es veia un muntatge, vull dir, un circ de dins, de pallassos, crouns, i en fi, trapecistes, i diu, comença la campanya. I amb això ja ho diuen tot, perquè, cony, escolta, si això serà un circ, home, si tothom diu res, no val ni la pena parlar-ne. Va més que parlant del papa. Parlem del papa, va. Sí, home, a veure, jo parlaré, ja sabeu que llegeixo molta premsa. Pere, el papa de broma, no? No, el papa de broma, sí. Sí, de broma.
A la premsa, segons aquesta premsa, no són opinions meves, sinó aquesta premsa, m'entens? Són articles de periodistes. O sigui, hi ha una gran desafecció de fidels a Espanya, i no en parlem de Catalunya. Perdó, has dit fideus o fidels? No, fideus. No, perquè al final... La màquina la tenim aquí. Sí, tenim la màquina de fideus aquí, sí. També? Sí, la que la sortegem al final. Ah, l'heu comprada també? Sí, home, sí. Ah, bueno, home, a Catalunya més que enlloc, això. Sí. Va, aquesta visita va ser descafeïnada, home, ja que no hi va anar ni la meitat de gent que s'esperava. De Catalunya no gaire, si ho dic per les banderes que es veien, perquè se'n veien molts espanyols i catalanes no gaire. I tu què hi vas anar? Això no sé, devia venir gent de fora. Nosaltres passem força d'això, i és que molts associen l'església amb el franquisme, ja us recordeu d'abans que, conya, sota el pal i en Franco i tot el rotllo aquell, m'entens? Ara, abans s'obligava a anar a missa, i abans... Hòstia, a missa, tu, quasi era obligat. I ara, segons el que diuen, només hi va un 15 o un 20% de gent. O sigui, les esglésies s'estan quedant buides. Menys. Ara, l'església també segueix antiquada i ancorada en el passat, ja això ho sabeu, i nostàlgica de quan tenia poder, perquè era la primera església, depèn de l'estat. I el jovent, i no tan jovent, ja no hi creu. Si poguessin, tornarien a posar l'inquisició. En Jordi t'ha preguntat si tu havies anat a veure el papa. No. Jo sí que hi vaig anar-hi. Però ja sé que hi va anar-hi. Jo hi vaig anar, Pere. Sí, ja m'ho vam dir. I jo també. Saps què em va dir? Què em va dir? A mi em va preguntar per ell. A mi em va dir, amén. Amén. Sí. Tu, Guillem, estaves a primera fila, jo t'hi vaig veure. Em va dir amén. Sí. Dic, hola, papa, diu, amén. Bueno, ja està bé, no? Sí. I van dir que era positiva la visita així, no? No, bueno, el president Zapatero no va anar ni a missa. Bé, hi ha llibertat religiosa. A veure, la gent està cansada de velles obligacions i que es vagi recomanant ajudar els pobres, mentre que el Vaticà, jo ho sé, va ser l'estat més ric de tots, me sembla. Doncs, bueno, per això, que a part de la positiva, això sí, positiva imatge de Barcelona, el món en té, perquè això va ser una propaganda, tot l'altre ha tingut molt poca importància i la majoria de gent no va fer campanya i se'n va anar al camp. Ara, també el papa també va parlar català. També va parlar català. Perquè, segons el que he llegit jo, pues cap president espanyol que hagi vingut a Catalunya ha parlat tant de català com el papa. I el papa és italià. O sigui, imagineu-vos, imagineu-vos el que s'estima Espanya i el que s'estima el papa. Sí. O sigui, amb això ja està tot dit. Uh-huh. Va bé? I ja ho diu el refrán, diu, i amb un dominus vobicus cum i un ecum espíritu tuo, se'n va anar al Sant Pare tots fent-nos, donant-nos la bendició. Bé, ja n'hi ha prou, no? Ja està. Quina bendició? Cony, va venir a tots. Ah, bueno, perquè sí, a mi, no sé, mira, no sé si va venir també aquests, que la crisi causa 230.000 embarcs de vivendes. Anda ja. Mateix, això és la primera notícia del diari avui. Sí. 230.000. O sigui que no sé si també va venir aquesta gent, m'entens? No sé. Però perquè, bueno, si anem d'aquesta manera, no sé pas on tirem a petar. Hòstia, ja us n'entareu de la mà d'ocupacions, de robatoris i de tot el que s'està portant tot això, aquesta crisi que hi ha. Ja. Està molt fotut això, eh? Mira, en Dani no sé què et vol preguntar. Digue'm. No, jo referent a això del papa que deies que havia parlat català, i n'hi ha que de presidents que han vingut aquí que el català el llegeixen en la intimitat, no? Ah, sí, aquell del bigoti, vols dir, el de les Afores. Exacte. Vols dir el de les Afores, ah, sí, el guapo, sí, li diuen, sí, té cara de no sé què, tu, hòstia. No, res, home, res. Però això és veritat, eh? Això guapo... va ser una propaganda molt bona per Barcelona. Que, bueno, que ja la pagarem tots, encara que diguin que no la pagarem tots. Però, bueno, a mi ni fu ni fa, perquè jo no, aquestes coses no. Què em diu en Jordi? En Jordi diu alguna cosa. Digue'm, Jordi. Em dic aquest que esteu parlant d'aquest que va voler parlar en català, que parla el català en la intimitat, li dieu el guapo, jo no li diria el guapo, jo li diria el capicua. El capicua? Sí. Però sí, ja està bé, el capicua. Perquè té cara de cul. No, saps per què? Li dic, saps per què? Dic el guapo, no és pas que jo el trobi guapo, Pere, no ho podeu imaginar. Sinó perquè una vegada va sortir el diari... Ara. Escolta, una vegada va sortir el diari portant una clina darrere de cabells i tot, i deia el nuevo look de José Mari, entens? Perquè has més fi, saps? Sí. Has més fi, això. Sí, sí. Has més allò de hijo de papá, José Mari. Pere, saps que el Sant Pare té sempre un condó a la tauleta del seu quarto? Un condó? Sí. Saps per què, eh? I sempre és el mateix. Saps per què, eh? Digue'm. Diu, per si la Santa cede. Per si la Santa... Home, això està força bé. Bueno. Això està força bé. Bueno, però no t'enfadis... Però ell no hi creu pas, amb això. El papa no creu ni en homosexualitat, no creu ni en les parelles, ni en l'aborto, ni en els preservatius, ni creu en res.
No, però... ell és de la vella escola, eh? Sí, però perdran calés si no perden... Si home, no fan... és que n'estan perdent molts, els calés. Sí, sí, ara sí. Els calés que tenen és la gent que abans deixava els calés a l'església perquè volia un lloc al cel, m'entens? Ah, si el papa es dediqués a casar homosexuals i els hi fes pagar, hòstia, tothom iria a casar-se amb el papa. Hòstia, és que si tots volessin no es morien al cel, eh? No, no, ja. Ja, per això t'ho dic. Això es deia, ja quan jo era petit ja es deia, si tots es volessin no es morien al cel. Ara, jo també dic una cosa, si tots aquests que parlen de polítics, tots aquests que parlen, complissin el que diu que compliran, hòstia, aquí seria un país de meravella, sí. Escolta, que no sé per què et diuen, Dani. No, no, doncs, parlant de la Iglesia i del Papa i de tot això, doncs, avui, ara mateix estava llegint una notícia relacionada amb la Iglesia, no sé si n'heu sentit a parlar, que va sortir ahir, doncs diu, detingut un capellà que distribuïa sí. Pornografia infantil. Bé. Això jo crec que és molt i molt greu, eh? Bueno, ja és que perdó, però també he llegit una notícia que tenia, penso que tenia 21.000 sí, sí, fitxers... 21.000 arxius. De fotografies i coses. Exacte. Suposo que era aquest, no? Sí, sí, aquest mateix, aquest bueno, mateix. Bueno, però a veure, és que ara s'estan descobrint moltes coses, diguem, d'aquest món, que abans no podia ser perquè, ja ho diguem, hi havia una dictadura, hi havia coses, però amb la democràcia a poc es van descobrint coses i per això aquest senyor que va venir, pues, cony, el que primer que hauria de fer és mirar de solucionar tot això i no girar l'esquena. Bueno. Perquè jo sempre ho dic, si baixés una altra vegada Déu, diguem-ho, Jesucrist o el que sigui, i veigués la forma que viu l'Iglésia. El tornaríem a matar si tornés a baixar, home. Em penso que es pelaria a tots. No, el tornaríem a matar. Pere, gràcies per haver estat aquí amb nosaltres. El programa continua... I que vagi bé a la feina, vale? Gràcies a vosaltres per atendre'm i que tingueu un bon cap de setmana, aquest cap de setmana de Sant Martí, i si torna a fer fred, doncs mira, ens haurem d'abrigar. Molt bé. Vinga, adéu-siau. Adéu. Bueno, home, ara podria deixar les notícies perquè és que el temps corre. Sí, no, corre, clar. Corre el temps. Entrem, doncs, obrirem aquí l'ordinador i ja hi som a dins, va. Notícies del... Girona Notícies. Ah, doncs molt bé, molt bé. Comencem les notícies. Va, comença tu. Jo començo? Sí, va. Quina, per quina vols començar? La primera. Per la primera. Mm. Va, doncs comencem per la primera. I diu així. Doncs diu que Mas encapçala les travesses a internet. Quines travesses encapçala en Mas? Ara pla. Què? Encapçala les travesses. Sí, sí. Si li pots posar l'1, X o 2. O 2, exacte, sí. Exacte. Sí. O sigui, que tu m'has d'anar a votar. Sí, sí. Posem un X o... Un X, un 2, sí. Sí. Mas farà moltes coses, eh? Sí, farà travesses, loteries, no? Sí. I si mirem més avall, torna a sortir en Mas. Que fa així, que no sé el que vol dir. Sembla que vol dir... No, que... no vol dir Mas. Sí, clar, les mans està així. Clar, diu Mas. Sí. Què diu aquesta? Quina? Diu Ciu... Ah, ganaría sí. Cómodamente las elecciones catalanas. Cómodamente. La encuesta tiene un margen de error del 18% y para hacerla se ha hecho casi con 3.000 entrevistas en 190 municipios. Home, hi va sortir una enquesta del CIS, del Centre d'Investigacions Sociològiques, que deia que Convergència tindria 59 escons, guanyaria 11 respecte a les passades eleccions... Els socialistes en tindrien 33. Com els de Cristo. Exacte, en perdrien 5. A Esquerra Republicana li donaven entre 15 i 16. Ah, sí, quatre gats. Es quedaria en tercera posició. I el PP, em sembla que si no m'equivoco, que també n'hi donaven 13. I a Iniciativa per Catalunya n'hi donaven 11 o 12. Si sí, són aquests números... I aquests pobrets dels Ciutadans? A Ciutadans em sembla que es quedaven en 2 o en 3, si no m'equivoco. Sí, però és que Ciutadans ha dit una cosa que m'ha agradat molt. Diu, Barcelona hauria de ser també la capital d'Espanya. Sí. Compartida. O sigui, els àrbits serien a favor una setmana... No, jo el que em refereixo amb això és que si es fan sumes i Convergència i Unió en suma 59 i els tres partits que fan ara el tripartit en... fan aquests resultats que l'enquesta tingués raó, sumarien 60, o més que Convergència. La pregunta és ara, tornarien a repartir el tripartit, tot i que han dit per activa i per passiva, Montilla ha comentat per activa i per passiva que no es tornarà a repetir? Ah, això, Jordi. No, jo crec, desitjo que no es torni a repetir això. No sé, haurem d'esperar el dia 29 de novembre. Espero, bueno, i a més desitjo. Més. Ho espero i desitjo que no es torni a vendre's una altra vegada. Perquè si es torna a vendre... Doncs bueno, ho haurem d'aguantar 4 anys més.
Ja sabeu qui votareu? Jo sí. Tu també? També. Jo també. Per tant, estem tots tres d'acord. Vinga, tots tres ja sabem qui votarem. Sí. Fotrem tanta de votació que estem uns votarates. Jo posaré equips. Aquesta la llegeixo jo, que és per mi. Ara estic fent cursos d'inglès. Aquesta... Oh, yes! Sí. Diu, els vins de l'Empordàlia presenten el World Travel Marketing de Londres. Torna'm a repetir, sisplau. Que vols, tot o només els vins? No, no, només els vins. Els vins. Què més? L'Empordàlia. Els vins de l'Empordàlia presenten el World Travel Marketing de Londres. Oh, yes! Sí, què et sembla? Oh, yes, sí. Very good! La patates en suc! Sí, diu l'apetat, ah no, això és en català, l'àpat amb el nom català Gala Dinert, ah, sí, home. Es va salvar l'hotel Royal Horsehounds. Algo així. Sí. Treu el xiclet de la boca, home. Espera, que tinc un altre aquí de Girona. Ah, que ja li he canviat l'idioma, deixem-ho acabar de llegir. Diu Girona, diu, creació de l'Eurotunes University New York. Em sembla que estiguis menjant sopes. Mira que escriu malament aquesta gent, eh? Sí, no, vols que t'ho repeteixi també? Vinga, va, sí, torni. Però repeteixo tot, eh? Sí, creació de la Eurotunes University New York. Ui, tio! No sabem de què va aquesta, perquè no, jo... Bueno. Sé que és una creació de... No sé, New York! Vaja, notícies també. Quines notícies més, va? D'on te les treus, aquestes notícies? Del Girona Notícies. Tu, Vila, aquesta Vila, sí. Vila... diu tolerància zero amb el comerç que incompleixin els horaris. A quina vila? En Santi Vila. Ah, em sap que era una vila. Era una vila, sí. El candidat de Ciu. Això vol dir a Vila t'empujo. Exacte, exacte. Ayo, dan un duro. Diu Santi Vila, si Ciu aconsegueix governar, farem una nova llei de comerç que comenci a... que convenci el sector. Per tant, posaran sancions dures als comerços que no compleixin la llei dels horaris. O sigui, aquell que no obre mai, te pagarà, no? Exacte. I m'he tocat algú? Ni passa, paio! Doni un duro, home, cony, que se'n falli. Oi, Dani! La Fundació Príncep de Girona es trasllada al Parc Científic de la UDG. Ah, i això què és? Universitat Digital de Granollers, suposo que deu ser, no? Sí. Universitat de Girona, no? O també, sí. Sí, sí, no, és, sí. O de Gratallops. O de Gratallops, sí. També, sí. També. O per la selva. Sí, sí. Sí, mira, en Pol de Marsella s'acaba d'entrar en l'ordinador i em diu hola, hola, Pol. Més avall, aviam. Més avall, sí. Més avall que té en Pol. Sí. Durant. I Lleida. No, com ho saps? Home, perquè jo sóc així. No, diu, Durant Lleida, a Lleida denuncia, no. Durant Lleida denuncia la nul·la influència del tripartit. Ah, ja està. Ah, ai, apaio, dame un duro. Dame algo, niño. Veus, aquesta, el que comentaves tu, ets, veus que estàs fora en política. Sí, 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 no? Ens anem a Calonja? A on? A Calonja. Sí, però hem de saber com es diuen els de Calonja. Vale, com s'ho diuen? Com es diuen? Com es diuen? Això tu? No, jo no ho sé, tu. Sí, jo diria, jo diria calongiarros. Calongets. Calongins, no poder. O calonjons. O calonjansos, no. Però o grans... Allà està, calenjúpedos. Calenjúpedos, vinga. Allà, ja està. Vinga, doncs anem a cal... La... Júpedos. Sí, calonja. Doncs diu, Calonja inaugura el nou espai jove. Ah. Que només serà per joves. I quant de metres té, això? Quant de metres té? Doncs 176 metres. Molt bé. Quadrats. I en una sala... En una sala de 140 metres i un altell de 36 metres. Serà molt alt. I tant. I vam voler fer-hi així... Podés pels avions. Pels avions. Clar. A Calonja. Clar. Calongins. Els calonjons. Els calonjons. Més notícies, aviam. L'aeroport de Girona registrarà 451.421 viatgers a l'octubre. Tu ja has estat a l'octubre? Ui, sí, ja fa molts anys que no hi he estat mai a l'octubre allà. Tu te saps on deixo l'octubre? L'octubre és el mes d'octubre. Ai, ah, sí, cony. Va, jo havia dit, l'aeroport de Girona registrarà 450 i pico de mil viatgers a l'octubre. Clar, jo pensava que era... Que era un viatge que feien a octubre, però no a octubre. Ah, no. Això, jo no he estat mai, feia molts anys que no hi havia anat mai a l'octubre. No, home, jo tampoc no he estat mai. Clar, home, no, home, és que també... Saps què passa? Que aquests ordinadors estan petits,
no es veuen les lletres. Són d'aquests que compres un i te'n regalen tres i per això em costa una mica. Seguim? Sí, anem a Matairba, va, anem a Matairba. A Matairba, vols anar ara? Sí, vinga, va. Treu el Maragall, diu aquí. Ah! Qui diu treu el Maragall? No, Maragall treu la... A un. L'Alzheimer de l'armari amb bicicleta, cullera, poma. Per això Andorra la Vella, eh? Eh? Andorra la Vella. Per què Andorra la Vella? Cony, perquè posa Andorra la Vella. Ah, vale. Vale, que... Vale, sí, diu... No, és que això, teòricament, hauria de ser un programa seriós. Teòricament, tu ho has dit. Però, home, tu ho has dit. Ma, jo estic aquí perquè ser serios. Bueno, home. Deixa'm que ho dubti. Ja està la notícia? No, bueno, diu que l'expresident de la Generalitat va visitar ahir el país d'Andorra per acudir a l'estrena del documental que protagonitza ell amb aquesta doncs, pel·lícula Bicicleta, cullera, poma. Així va anar al País de les Meravelles? Va anar a Andorra la Vella. Ja tancarem Andorra. Ja les notícies amb l'última. En Santi Vila, de Girona. Altra vegada sí. En Santi. Diu, i està molt bé, és una perfecta, jo crec que guanyarà molt vots. Diu, no donaré res per fet ni res per perdut. Ben fet. Vale, i amb aquesta notícia... Tanquem les notícies de Si No Notícia. I ara farem una pausa ben petita i dedicarem una cançó per un oient molt important que ens ha trucat. I un oient molt important que ens ha trucat, que la Victòria, la seva mare, en Dani, en Jordi, la Mercè... I tots m'han demanat la mateixa, diu sopa de con sale o algo així, no? Més o menys és algo així de sopa con sale, aviam? Sopa con sale, sí. No, home. Sí, home. Sapore di sale. No sopa con sale. Vale, vale. Sapore di sale, sapore di mare, que tienen tus manos, que tienen tus labios, cuando sales del agua y te quedas soñando cerca de mí, cerca de mí. Sapore di sale, sapore di mare, me sabes amargo a cosa perdida, a cosa lejana de este mar y esta playa, donde el mundo es distinto, distinto de aquí. Contigo los días caminan deprisa, ya soy como brisa de sal y de arena. Te miro en el agua y te sigo mirando, yo me quedo en la playa con el sol que me quema. Después cuando vuelves y en la arena te duermes, me acerco a tu lado, te estrecho en mis brazos y noto en tus besos sapore di sale, sapore di mare, sapore di te. Molt maca la cançó, eh? Que sí? Sí, sí, molt bonica. M'agrada perquè has triat una bona cançó. Bueno, pues van passant els minuts, van passant les hores, van passant... Aquí passa tot, eh? I ara ja amb què passa ara? Està passant? Què ens està passant ara? Ai, mira. Ai, una altra vegada, eh? Mira. La capseta de música. Ai. Què hi tenim dins la capseta de música? Ai, no ho sé, noi. Va, Jordi. Bueno, va, anem-hi, vinga, va. Capseta de música d'en Jordi. Jo que necessito música matxa, em fan aquesta musiqueta. Bueno, doncs vinga, va. Estimada clientela, aquí tenim una altra vegada aquí les notícies aquestes estrafalàries i tan estrambòtiques. Aviam, començarem. Diu, un perro antidroga
captura a un gato camello con heroína en una cárcel de Tàrtara. Vinga. Vinga, vaya tela, també. Vale. Un gat camell i un gos que sou de policia. Un gos antidroga, eh? Mare de Déu. Captura un gato camello. Camello, coita. Portava la gepa del camell i portava pues, droga, 15 grams d'heroïna. I el gos al darrere del gat. I no. Si no hagués portat la droga, no li hagués anat al darrere del gat? No, perquè era un gos antidroga. Sí. Ara, cuidado. Diu, les ponen a caldo. Un enólogo riojano bautiza su vino Gran Cerdo y se lo dedica a los banqueros que no quisieron financiarle. Molt bé. Senyor. No veus, no? No, apa, que no. Van quedar bé aquests... Jo que procuro una. Van quedar lluïts aquests banquers. No van voler financiar. Oh, i és que hi ha bancs només agafen diners, no donen, no? Se'ls queden. Sí, tant. Bueno, per això que ell va fotre Gran Cerdo. A mi m'ho van fer un banc d'aquí que promociona la Lliga Espanyola, eh? Sí. Tenia 20 euros a dins i me'ls van encarregar. Me'ls van encarregar, 20 euros hi tenia. Quan hi vaig anar ja no hi eren. Dic, sí, au, a prendre... I mira, ara soc multimilionari i aquest banc no treballa amb mi. Ja està. Ja està. Exacte. Ja està. Més que multimilionari. Ah, és més que multimilionari. Més, sí. Super recontraeix. Molt més, no? Sí, he canviat la Caixa Girona. Ha sigut jo que l'he canviat la Caixa Girona, cony. I quina caixa has fotut? La caixa de tos. La caixa Joanola. De fusta, eh? Espera un moment, puc fer una interrupció? Vinga. Digues, va, saluda. No, jo no, tu. No, tu. Dani, vols saludar? No, tu has... Va, Dani, saluda. Va, no tinguis vergonya, saluda. No, saluda. Home, que té que llegir, saluda. Va, noi, vinga. Va, acaba de llegir, després saludem. Va, després saludarà. Vinga, va. Sabrina, després Dani saludarà. Diu, una mujer se desmaya 100 veces cada dia. 100 vegades? Cada dia. Quantes? 100. Bien, quina feinada. Las fuertes emociones, las sorpresas o los ataques de risa son parte casi imprescindible en la vida de cualquier persona. Sin embargo, para una científica británica, estos comportamientos se convierten todo en un problema. Claire Allen sufre un extraño síntoma de narcolepsia que le hace desmayarse 100 veces al día. ¿Cómo se llama esta noia? Es diu Claire Holland. Ah, molt bé. I quan no és com tu, no. Quan li duro un... Una... Mira. Vinga, que l'aven, va, que aquí ens veiem tots. Oh. Vinga, una altra. Vinga. Tenim un realitzador aquest, l'hòstia. Vinga, diu, un robot replica en Twitter a mensajes equivocados sobre el canvi climàtic. Això t'interessa a tu. Ja, un robot. Sí? I ho sabies, això? No. Jo no crec en el canvi climàtic. Un robot se dedica a replicar los mensajes de Twitter que falsean las opiniones científicas sobre el cambio climático. Ah, és un robot que ha de fer-ho. És un robot. Però jo no sóc cap robot, eh? No, però tu dius que sí i a vegades és que no. Jo dic amén. Vinga. Diu, el mayor asesino en serie de la historia. Tuch, Bertram. Hala. Això és català o... No. Com es diu? Tuch, Bertram. Berro. Bertram. Estranguló a cerca de 1000 persones durant 40 anys en la Índia. Aquesta notícia veig que és de l'ABC. No, de l'ABC no. Això ho trobo a Medios i Redes. És que aquí posa ABC. Sí, CH. Una altra. Va sortir al diari La Voz de Galícia. Ah. I diu, això ocorreu en Perú. En Perú. Sorprenden a un cura en pleno acto sexual con una empleada de limpieza. Jo no és que sigui ateo, però bueno. I què? Jo trobo ben fet. Abans l'amic Dani ha donat... Li ajudava a treure la pols. Sí. Exacte. Sí. És que últimament és el que comentava abans. Sí, però això, dit en castellà, en lloc de quitar el polvo, li echava un polvo. Bueno, li quitava polvo. Li echava un polvo. Li ajudava a treure el polvo, sí, home. Cony, són homes iguals. L'ajudava. I la cosa és que ho va gravar el marit de la dona. Clar. El va gravar i va dir... Sí, i el va matar amb ella o va matar amb ella? No, o... no va matar ningú, es va matar ell. I el capellà on és ara? Es va matar ell. Ell es va matar? Sí, esclar. Si el capellà li treu el polvo, la que li va limpiar la... Andaia, també. No, bé, és igual, home, això no passa res. Home. Ei, ara, cuidado, andrà al Facebook. Al Facebook. Sí, que diu Facebook sabe cuándo romperemos con nuestra pareja. Sí que és intel·ligent, no? Aquest. Sí, tu que entres, tu tens el teu amic o la teva amiga, ves al tanto. Sí que és intel·ligent el Facebook aquest. Pues mira, no aquest, no tots, eh? No, home, el Facebook en general. Ves al tanto perquè tu no hi entris gaire.
Va, l'última. L'última. El curioso origen d'algunes prendes. El que no saps per què, per exemple, els pantalons se'n diuen pantalons. No. No. No, jo tampoc, però bueno. Ho diu aquí, eh? Sí. Ho diu aquí. I diu així, els pantalons. Per què diuen els pantalons? Pues perquè el que ho va inventar es deia Pantaleoni. Ah. I llavors van dir, hòstia, Pantaleoni. Així el que va fer el Tanga es devia dir Tangani. I el que va fer el calçotet? Calçoteni. Calçoteni, clar. I el que va fer la camisa? Camisot. Camisot. Sí. Hi havia, va ser en camilot. I el que va fer les sabates? Sabatot. Sabatero, cony. Ja. Molt bé, doncs està molt bé, ens ha agradat molt i em vaig tancar la caixeta aquesta. Tanquem la caixeta. Sí, però canvia-me la caixeta a mi, home. Fotem amb música machote. Música mexicana. Home, però no siguis per sota, que hi ha molta gent que els agrada sentir... Sí, però jo quiero música mexicana. Sí, home, hi ha molta gent que els agrada sentir, els agrada sentir aquesta música, home. No fotem, ostres. Eh? Posa-te-la tu. Per què me l'haig de posar jo? Posa-te-la tu, mano. No me la vull posar. Bueno, a mi tampoc me la pongues. Home, jo m'agrada posar aquesta. On anem ara? Doncs anem, ens anirem, ens agafarem aquí... Mira, una de dura, va, posem una de dura, va. Va, que toca l'espai del nostre company deportista Dani. Aquest tros que fem el dedicarem a l'ABC i a la COPE, vale? Només a l'ABC i a la COPE el podem dedicar a algú més, no? Dedica-t'ho a qui més. Doncs a tots aquests mitjans de Madrid, doncs, que estan sempre a favor del Barça. Molt bé, però primer saluda, quasi que saludaries. Sí, saludem a la Sabrina. Vale. Sabrina, vale. T'has saludat, eh? Vinga, l'altre dia a la teva emissora de ràdio tu em vas fer una pregunta i jo me la vaig aguantar. Te la vas aguantar, sí. Però avui me l'has de contestar. Avui me la contestaré. Te la vaig... Sí, jo vaig dir que... Em vas dir que començava la Lliga pel Madrid la setmana passada. Sí, va començar o no va començar? Va començar la Lliga pel Madrid la setmana passada. El que em va quedar al tinte és que començaven també els escàndols arbitrals. A partir doncs, de que va començar la Lliga van començar els escàndols arbitrals. Aquesta setmana el Madrid ha jugat dos partits. Explica'm el que ha passat. Què ha passat, doncs? En aquests dos partits. Amb l'Atlètic de Madrid, què va passar? Amb l'Atlètic de Madrid, doncs, va guanyar el Madrid. Sí, i aquell penal? Tres punts. I aquell penal, com era aquell penal? Bueno, era penal. Era penal, que estaven 0-0 o 1-0. Hòstia, ara mateix... Però no es va pitar. No es va pitar, no. Però era penal. Home, i tant que era penal. A favor de l'Atlètic de Madrid. Clar, perquè en aquell pobre noi del Barça que va caure, que va guanyar la Copa del Món, com es diuen, que van expulsar... En Piqué. En Piqué va caure, Piqué. Li va tocar la pilota a la mà, doncs targeta, penal i targeta vermella, i el carrer. Jo no iria a jugar més amb aquesta gent. Era la segona groga, eh? Era igual, jo no hi... el buscaven. Sí, ja el buscaven. Sí. I ara amb una altra groga no jugarà contra el Madrid. Clar, ara ha de descansar, i la setmana que ve, si li ensenyen targeta, no podrà jugar. No podrà jugar, ja seran... Ja, això de moment. Segona, el Madrid juga dimecres, era, no? Que va jugar contra... El Múrcia. El seu gol va guanyar bé el Madrid, eh? Sí, 5-1. El seu gol del Madrid com va estar? Un fora de joc claríssim. Tapant el porter. El fora de joc més clar de la història del futbol, em sembla. O sigui, ara comencen les ajudes arbitrals. Ara el Madrid ha fet tota aquesta campanya i anava a un punt del Barça, però ha jugat amb la manilleta petits. A partir d'ara ja els àrbits tindran errors arbitrals. Per tant, ABC, COPE i tota aquesta gent, us dediquem al programa i que us ho passeu bé amb aquestes... Sí, i el que no ho faci bé li diran a la mierda! Sí, ala. Aquest diumenge demà juga el Madrid amb l'Sporting de Gijón. El camp de l'Sporting. Saps qui és l'entrenador de l'Sporting? Sí, i tant. Manuel Preciado. Sí. Saps què ha dit, no?, referent a en Mourinho? Més o menys, sí, però no... Es va mossegar la llengua, sí. Aquest noi, eh? Doncs ha dit que és un autèntic canalla. Un canalla. I bueno, doncs el Preciado diu, acusa Mourinho de tenir una actitud menyspreable per haver insinuat que l'Sporting va regalar el partit amb el Barça disputat a la jornada 4 i que va acabar amb 1-0 amb gol de Villa. Per tant, ja la tenim armada i doncs
segons Preciado, Mourinho doncs, no hauria d'haver dit mai de la vida o insinuat mai de la vida el fet aquest de que els equips que juguen contra el Barça es deixen guanyar. Com veus el partit d'aquesta setmana, Jordi, d'aquest vespre? Jo el veig, el d'aquest vespre, bueno, aquest vespre el veig molt bé. 5-0 fora del Barça. 5-0? I tu com veus el partit aquest del... M'agradaria ser demà, m'agradaria ser a Xixón. Girona, el Girona és Girona Futbol Club? Girona Futbol Club. Futbol Club. Estic intentant entrar a la web del Girona Futbol Club. El Girona juga, explica una mica... El Girona doncs, juga avui a la tarda a Les Palmes, al camp doncs, a les Illes Afortunades, a les 6 de la tarda, doncs, on intentarà aconseguir 3 nous punts després de la victòria de la setmana passada, una victòria important davant de la Pontferradina i en què es va estrenar el nou himne, que em sembla que és el que està buscant ara el nostre company Guillem. L'has trobat ja l'himne o no, Guillem? No, encara no he pogut entrar-hi. Doncs el que comentàvem, el Girona, que juga aquesta tarda a les 6 al Camp de les Palmes, i podem parlar, si et sembla, també de la propera setmana que visitarà el Camp de l'Elx i la gent de Girona, perquè des del club s'han organitzat autocars gratuïts perquè el públic pugui viatjar. Tota l'afició que vulgui pot viatjar al Camp del Girona, al Camp de l'Elx el proper diumenge per apoyar el Girona. Doncs, tal com dius tu, hem trobat ja l'himne del Girona que es va estrenar no el posarem en primícia, el posarem la teva emissora el va posar en primícia perquè va ser una gravació feta amb la meva màquina, que és una mica difícil, però he entrat al web del Girona i per primera vegada el sentirem correcte aquí dalt a l'Empordà. La posem? Doncs vinga, anem a sentir. Ja ens hi podem, si ens engega això. De moment aquí surten les lletres. Aviam si es pot engegar. Si podem sentir l'himne del Girona, recordem que fins ara l'himne oficial del Girona era la sardana Girona m'enamora, però des de la setmana passada té un nou himne. És aquest. És aquest. S'està acabant ja el temps i no podem acabar de posar tot, ja queden molt pocs minuts. La notícia del Girona? La notícia del Girona? És per anar a Elx? Al Camp de l'Elx el proper diumenge, dissabte en aquest cas, a partir de les 6 de la tarda, el viatge doncs, amb autocar i entrada gratuït. Només s'ha de donar una fiança de 20 euros que després retornen des del club. Si voleu anar doncs, a veure l'Elx... A on t'has d'apuntar? A les oficines del Girona, a Montilivi. Has d'anar expressament allà? Has d'anar allà o a través de la pàgina web també pots apuntar. Jo suposo que per internet es deu poder, fer. Per mala sort, em penso que treballo, però si no treballo podem anar-hi, vale? Exacte. Bueno, pues, ja, mira, ens queden 2 minuts de programa. Doncs ha passat ràpid, eh? Ha passat molt ràpid. Així els partits d'avui, el Madrid, suposes que guanyarà? Home, seria interessant que almenys un empat no pogués fer l'Esporting. El Barça, amb les travesses d'en Mas hi podríem posar un 1, no? I el Girona? Un 2 fixe. Primera victòria que en contrari. El Tarragona?
Tarragona hi posaríem un 1. I el Pericos? I els Pericos... S'han convertit en blaugranes. Sí, s'han convertit ara? Sí. Per què? Home, a veure quina festa l'altre dia amb la camiseta de... Ah, d'en Vill, sí, sí. De l'Iniesta, no? Ja, ja seria, la que de Can Jarque. Amb els periquitos li fotran home, ara, 30 amb els periquitos. Ara sembla que amb en Rossell hi ha bastant bon rotllo, no? Sí, sí, hi ha molt bon rotllo. En Rossell i en Sánchez Lliure, sí, sí, com li diuen. Sí, sí, penso que vindran a fer l'estatge tots junts aquí a Parlada, també. Sí, sí. Nois, anirà a dormir junts i tot. Despediu-se, que ens queden 15 segons. Vinga, doncs, estimada clientela, he passat revista i heu estat tots. La setmana que ve tornarem, eh? Ah, doncs el mateix dic, moltes gràcies per haver-nos escoltat i serà fins la propera. Per cert, no tenim temps de sortejar la màquina de fer fideus, ho farem la setmana que ve. Ens la quedem aquí. Ens la quedem aquí per la setmana que ve. Bon cap de setmana a tothom i a fer... Punyetes! Punyetes! Pastor.